Carga cavando. Mira le discussione perché se come se uno se ne alcuni proyecto micro de que tendrán un salón, calle, un 2000, atención a todos.
Vete a las 6. ¿Ya? Autozoom desactivar. Bona tarda i benvinguts i disculpin que hem tingut uns petits problemes des de la primera vegada que fem aquest streaming i doncs tenim algun que de problema tècnic. Doncs bé, com comentava abans que ningú ens escoltava, bona tarda, soc en Joan Rubio i aquí al meu costat tinc un jove debutant a les retransmissions de bàsquet, un home youtuber d'un canal que es diu Bàsquet al Cercoi i que és en Guillem Pifarrés. Bona tarda, Guillem, benvingut. Doncs molt bona tarda a tothom, molt bona tarda a aquest streaming amb en Joan, que segur que ens ho passarem molt bé. Un streaming que farem que s'enfrontarà al Mataró contra el Sant Adrià i us diré amb què ha sortit cada equip. El quintet titular del Mataró ha sigut Naigaura, Diagra, Manuel, Xisomaga a favor, Natàlia Casals, Caral Coll i Ariadna Maguinyà. I per part del femení Sant Adrià ha sortit Malena López, Deo Bermejo, Laia Lamana, Lucía Moreno i Guenna Capel. Doncs un partit que començava amb un 0-5 a favor de les Viles, un equip construït per guanyar-ho tot una altra vegada. Recordem que aquesta temporada passada, després d'haver baixat de Lliga 1 Lliga 2, doncs va tornar per mèrits esportius a guanyar-se les garrofes per pujar a la Lliga Femenina 1, però que per problemes econòmics, malauradament, doncs va fer una permuta amb l'equip canari. Guillem, 10 a 12, com veus aquest partit que a priori hauria de ser un resultat molt diferent i que tenim unes mataronines, uns germans d'homes, Unió Esportiva Mataró, Femení Maresme, que està plantant molt de cara en aquest femení Sant Adrià. Doncs sí, un Mataró que està plantant molt de cara, està sent un partit molt mogut, molt actiu, i on ara buscarà una entrada amb el número 18 de les joves, però que finalment acaba en falta. Recordem que aquest equip de la Unió Esportiva Mataró, Femení Maresme, patrocinat per l'empresa de germans Oms, doncs té una base de jugadores júniors, jugadores del Femení Maresme, acompanyades de jugadores una mica més veteranes. Com veieu ara mateix a la pista, tenim 4 jugadores que són júniors de 17 anys i una jugadora, la número 16, la Emma Traore, que és un primer any, un equip joveníssim, que també juga contra un Sant Adrià, també és molt jove, però no tant. I fixeu-vos com lluiten les joves jugadores maresmenques aguantant el marcador amb aquest 11 a 12. Doncs sí, estem veient un partit així molt igualat, un resultat que no s'esperava, i ara tirs lliures per la mataronina Emma Traore. El segon tir lliure l'encerta el femení Sant Adrià. Pilota busca el candidat, una defensa de tota la pista, si no m'equivoco, del Mataró, i està fent bastant bé l'equip mataroní, ho estan fent bastant bé les joves. Què opines d'aquest inici de partit, Joan? Doncs l'inici del partit on el Mataró està posant a sobre la taula les seves cartes, està ensenyant i demostrant que és un equip a tenir molt en compte, un d'aquests equips que semblen que estan amagats, però mireu aquí aquesta base, la seva base és molt bon, un espectacle tècnic, un espectacle de direcció de joc, i que ja està portant de corcoll a la defensa de Sant Adrià. Sí, un Sant Adrià que ja està en bonus, no? La setmana passada, la Unió Esportiva Mataró, Femení Maresme, va perdre només de 3 punts davant un Viladecans
en el primer partit d'aquesta Lliga Catalana de la Lliga Femenina 2. Per tant, avui és un d'aquells partits que depèn el que passi, doncs si guanya Mataró estarà tot encara pendent de l'últim partit entre Viladecans i Sant Adrià, que es disputarà la setmana vinent. Ara veiem una ocasió bastant perillosa i un intent de triple del Sant Adrià, que finalment acaba en una aigua. Mataró està intentant, i es queda sense vot. Erika buscarà una entrada, la busca, i quasi troba el 2+1, la número 8, Nuc Bosch. La Nuc Bosch, que és una d'aquestes jugadores que veu la cistella i entén el joc d'una manera espectacular i que és el gaudi de moltes i moltes nenes que venen, malauradament ara no podem, venen a veure els seus partits quan jugava l'any passat el femení Maresme a Llavaneres, doncs ple de nenes, doncs venien a veure aquesta jugadora que és selecció espanyola, juntament amb la Chiso, que ja veurem que sortirà d'aquí d'en breu, perquè està a la banqueta preparada per sortir a la batalla, doncs i ha sigut la millor jugadora de la selecció espanyola amb un repte d'habilitats que han fet ara fa 2 setmanes a València. Doncs si busca el triple del Sant Adrià, acaba en error, tira erroni el Sant Adrià, però torna a agafar el rebot ofensiu. Veiem un partit molt igualat, el Mataró està guanyant de 2, un resultat no esperat, però un Sant Adrià que ara mateix aquesta jugada l'està guanyant bastant amb el rebot ofensiu. Entrada número 12, Laia Alemana buscava 2 punts per les Liles que finalment no ha trobat, per un Sant Adrià que també està fent molta por, un Sant Adrià que té un equipat i un Mataró que està lluitant molt, molt bé. Marina Vallès busca la canasta i troba el 2+1. Marina Vallès, molt bona canasta i molt bona jugada per la número 8 de les Liles. Aquesta cistella ha estat molt ben treballada, aguantant el xoc de la jugada defensora, ha obert les cames i mentre estava caient i amb el colpeig ha sigut capaç d'anotar aquest 14-12. Guillem, t'esperaves veure un Mataró plantant-li cara a tot un femení Sant Adrià avui, aquesta tarda de dissabte? Fa una calor espectacular aquí en el Palau Josep Mora, fa una calor, a casa vostra segurament esteu molt millor, i des d'aquí, en Guillem i jo, estem intentant, gràcies doncs, a tusportidosendirecto.com, també gràcies a Germans Oms, Femení Maresme i a la Unió Esportiva Mataró, estem portant aquest primer partit de la temporada 2020-2021 a casa vostra directament per streaming. No sé com s'està veient, tenim el nostre tècnic Jordi Vera, doncs suant com un animal, us saluda a tots, perquè, de veritat, disculpeu-nos si no surt millor, és la primera vegada que ho fem, no hem pogut provar perquè no havíem partits, hem sortit a la plaça de Toros doncs, a provar a veure què passa. Estic convençut que a mesura que passi passant aquesta transmissió doncs ho anirem fent millor. Qualsevol cosa, escriviu-nos en el canal de YouTube, estem amb vosaltres per portar-vos bàsquet de molta qualitat, Lliga Femenina 2, Unió Esportiva Mataró Femení Maresme, amb mi i sobretot amb el crac, amb el Guillem. Sí, sens dubte estem veient un partit de jugadores amb molta qualitat i molta tècnica. Espectacular. Pues Marina Vallès fica el 2+1, el completa. Sí, fica una cistella des de tir lliure. I un Mataró que, tornem a repetir, està plantant la cara molt, molt bé. Amb la pilota, la número 8 de les grogues, Nuc Bosch, una jugadora que ho està fent fenomenal, però que finalment se li escapa aquesta canasta. Contraatac a favor de les Lies, però molt bona robada pel Mataró. Molt bé el Mataró, com ho està fent avui. Sembla que busquen joc interior, finalment res. Amb la pilota Mireia Llespas, la dona per la 4 de les grogues, busca l'aro passat, finalment res, però Emma Trawali està lluitant. Com veus el Mataró? Doncs estic veient una Emma Trawali que està en el lloc adequat,
en el moment adequat, agafant els rebots davant de jugadores doncs, molt més experimentades que ella, tot i cal dir que Femení Sant Adrià també presenta un equip molt jove, també el seu entrenador, el Daniel José, un home molt experimentat al bàsquet català, doncs deu fer fa servir aquest partit també com a preparació de la temporada que ben aviat comença. I a l'altra banqueta tenim el gran, el mític, l'Albert Illa, que després de moltíssims anys ha tornat a el que va ser casa seva, al Mataró. Ara hem vist un contraatac i una canasta de les Liles, que les col·loca més 2 en el marcador. Nuc Bosch dominant el partit, el Mataró, i pilota per Clàudia Garrido. Emma Trawali que buscava la canasta. Quise, perdó. Molt bé, ho està fent el Mataró. Busca el triple femení Sant Adrià i troba el triple de 10, triple de Núria Checa, que col·loca la més 5 el femení Sant Adrià. Pot ser l'última partit que en 5 segons. Busca el triple molt complicat. La Grega i s'acaba el primer quart, guanyant el femení Sant Adrià amb 5,6 al primer quart. Doncs bé, hem començat amb un 0-5 per part de les Liles. Després el Mataró ha anat jugant fins i tot a posar-se per davant del marcador. I ara, amb aquests últims minut i mig, algunes decisions de joc han fet que no s'anotés i un Sant Adrià que ha corregut molt bé la transició i ha anotat amb facilitat, portant aquests 5 punts a sobre, però molt de ritme, un joc molt descarat. Veig un Mataró que m'està sorprenent positivament en el moment que estem i amb la seva confecció de la plantilla, i un femení Sant Adrià que ara, quan comenci a rotar i a treure jugadores amb molt més pes específic, esperem que no se'n vagin al marcador, perquè no ens oblidem que avui som del Mataró, al canal de YouTube. Cada vegada tenim més seguidors i seguidores. Esperem que tots vosaltres ens seguiu. Anirem penjant coses xules, coses del nostre club. Bàsquet amb la màxima expressió, i ara que no podem veure bàsquet en directe, doncs bé, crec que pot ser una gran manera de viure-ho. Sí, un partit superelèctric, un partit superigualat i un partit que està donant molt gust veure'l. Destacaríem en aquest primer quart a una Helena López amb 8 punts per part del Sant Adrià i amb un Mataró on s'han repartit moltíssim els punts entre totes les jugadores. Ara mateix busca un triple al Sant Adrià, tira Roni, però error a l'inici d'aquest contraatac que buscava el Mataró. A buscar la número 7 de les Liles. Tornen a buscar un triple que finalment s'anava una canasta als dos. Estan a veure ara, han començat aquest segon quart amb canastes exteriors per part del femení Sant Adrià i ho estan fent bastant bé els dos equips, com dèiem, un partit molt elèctric. I què creus, Joan, com estàs veient això? Doncs quin moviment de peus de Chiso Okafor, molt bon treball ara de Caral Coll, que ha agafat el rebot. I ara pensem que tenim ara mateix a pista a les 4 veteranes, entre cometes, que són també molt joves, d'aquest equip. Tenim a l'Adrià Magrinyà, la Natàlia Casals, amb el número 7, a la Caral Collessa, que tira tirs lliures, i el número 17, la Míriam Ferrari, grandíssima tiradora de llarga distància, i totes elles acompanyant molt bé a la jugadora interior Chiso Okafor, que, com dèiem abans, també és jugadora que vesteix sempre les samarretes de les seleccions catalanes i seleccions espanyoles, i és una d'aquestes jugadores que segurament ben aviat la veurem jugant en categories professionals. Doncs amb la pilota del Sant Adrià, de nou un nou atac per les Liles i un tir sol per la número 3 de les Liles finalment en va fora, i un rebot molt lluitat pel Mataró, que li està costant agafar el rebot i ara ha tornat al seu ritme. Molt bon passe per un triple que finalment és fallat, el triple número 10 de Caral Coll,
que finalment no ha entrat. Un contraatac molt bo que finalment se'n va fora aquesta canasta fàcil que tenia Sant Adrià. I ara mateix un correcalles de partit. Potser les últimes 4 jugades que aquesta falta sembla que calmi el partit. Ara m'estaven comentant els nostres tècnics doncs, que moltes gràcies per dir-nos com es veu, perquè ja us dic que estem en moment de proves, en moment de saber com arriba aquesta transmissió a casa vostra. No és gens fàcil el que estem fent, gens fàcil, però ho estem fent perquè volem fer arribar el bàsquet de la Unió Esportiva Mataró Femení Maresme a cadascun de vosaltres que voleu seguir-nos en tots els partits que farem les retransmissions. Nou atac pel femení Sant Adrià, el número 13 sola, baixa canasta, un altre fall, estem veient bastants fallos interiors ara per part del Sant Adrià i un Mataró que cada cop s'està acostant més al marcador. Ara una molt bona canasta del Sant Adrià que allunya una mica. Ariadna Magrinyà que treu la falta a les 7 de les files a Deva Bermejo. Molt bona jugada de Natàlia Casals, que la dona cap a la 11, que finalment rep, però molt bon rebot de Chiso. Costejant. Falta. Sabeu que aquestes jugadores estan tocant arribant al 1,90 m, són jugadores molt altes, molt fortes i molt dures, i estan sortint guspires de la seva lluita doncs, aquí al pal baix. Jugada de fons d'Albertilla, tàctica, havia sortit molt bé, però no ha pogut entrar aquesta pilota. Cosa que cal destacar és que el primer quart, en un moment s'han ficat en bon Sant Adrià i ara ja porten 3 faltes en 3 minuts. Què opines d'això? Bé, surten amb una defensa molt agressiva, amb moltes mans, i qualsevol avantatge doncs, del Mataró doncs, la paren, no? Tenen una banqueta molt àmplia i poden jugar a un ritme de faltes doncs, elevat. Un bon posseig de la número 5 de les grogues, buscant la canasta, finalment, quina pena, no ha entrat, però la torna a rebre i finalment torna a fallar. Vol haver-hi contraatac per el femení Sant Adrià, que l'acaba parant la número 6, Elena López. Ella mateixa busca un tir de mitja distància, tir erroni i rebot per la número 5 de les grogues per Chiso. El partit sembla que s'ha calmat una miqueta més després d'un primer quart molt elèctric i un inici de segon quart molt fort, molt bona canasta de la 17, Míriam Ferrer. Aquestes cistelles que tira Míriam doncs és una assegurança de vida. Doncs si veiem a Chiso que sembla que va coixa, com si li fes mal al genoll dret, ja ha sigut quan ha fet els dos, ha fallat els dos tirs sota la cistella, i ara crec que la canviaran per Fanta, jugadora mataronina. Sembla que Chiso s'asseu amb petites molèsties al genoll i tornem una altra vegada a veure aquesta pissarreta del mític Albertilla. Doncs un Mataró que ara mateix està a 4 punts i un sac. I ha tret de banda i sembla, de fons, sembla que ha tocat en aquesta peça blava del taulell del Palau, que està com desenganxada, i, clar, evidentment, ha pitat fora, una cosa molt estranya. Està jugant un quart molt bo, el número 6 del Sant Adrià, on està baixant la pilota, està organitzant el joc. I aquí un triple Roni del Sant Adrià i una nova pilota per al Mataró, un Mataró que està lluitant molt aquest partit, sense dubte algun. No han tret petroli en aquest passe de Fanta, que anava cap a Míriam Ferrari, però que la defensa s'ha avançat
I ara, doncs bé, en aquest temps mort, les jugadores doncs, beuran aigua, descansaran. Guillem, fa molta calor, fa molta calor. Explica'ns, Guillem, una miqueta aquest canal de YouTube que tens, a Baloncesto Hoy. Què fa la gent que no busca ja i es subscriu? Guillem, quants necessites avui? Quants necessites? Els que pugui, el màxim possible. Si pot ser ara mateix 558, podeu anar allà i si us agrada el bàsquet podeu veure reaccions a jugadors joves, a gent de la Pedrera, també podeu veure vídeos de bàsquet opinant i també algun que altre vídeo de tant en quant d'algun joc de bàsquet. Doncs, sisplau, ara mateix, a la mitja part, al final del partit, aneu al canal de YouTube Baloncesto Hoy, Guillem Piferrer, un crac, ja us he dit, primera transmissió per ell, avui, dissabte, 12 de setembre del 2020. Ens farem una foto, un selfie, el penjarem a les xarxes perquè, ja l'he dit, quan siguis gran, recorda't a mi. Doncs bé, 18 a 22, queden 5 minuts 49 segons. El partit emocionant. Pot passar de tot, Guillem, pot passar de tot. Ara, pilota, Mataró femení Maresme, per posar-se a 2 o a 1. Sí, un partit que jo crec que no era l'esperat per molta gent, un Mataró que està plantant cara molt bé, que està aguantant molt bé el nivell del femení Sant Adrià, i un Mataró que ara mateix els dos equips es mereixen el resultat, un resultat igualat perquè els dos ho estan fent i estan competint molt bé. Aquí veiem una entrada per les matarines que falla i un molt bon rebot de Fanta. Fanta s'ha lligat molt bé avui. I quina mala sort, perquè ja portem 6 o 7 cistelles fallades que no han volgut entrar dintre del cèrcol. I això ja són molts punts, Guillem, perquè si haguéssim ficat aquelles 6 cistelles per 2 punts, són 12 punts, estaria el Mataró per sobre. Tot això, 19 a 22, que bé que ens ho estem passant aquesta tarda al Palau. Espero que des de casa estigueu també gaudint de la nostra primera retransmissió, a la qual el únic que volem és aprendre'n, perquè quan vinguin partits importants, doncs, també poder ensenyar bàsquet a tothom amb aquest streaming. Sí, així és. Com diem, això és bastant prova perquè poden haver-hi molts partits molt més interessants en un futur, que es juguin moltes més coses, però igualment cal dir que aquest partit és un partidàs. Canvis per part del Sant Adrià, surt a jugar la jugadora número 10, Núria Checa. I se'n va Deva Bermejo, si no m'equivoco, una jugadora que ho estava fent bastant bé, que estava organitzant aquest Sant Adrià durant aquest segon quart. Un canvi, suposo, per cansanci, perquè sens dubte ho estava fent molt bé. I aquí la número 3, la Jaua, també, selecció espanyola júnior, una jugadora d'aquestes de top, que també tenim al Gurs de Doble. Fixeu-vos quines condicions físiques té aquesta jugadora, també nascuda a Mataró, viu molt a prop del pavelló, i la Jaua, també júnior, doncs fixeu-vos com corre, com lluita. No és una jugadora que fa molts punts, però treballa moltíssim i és capaç de sumar moltíssims intangibles que fan que els seus equips al final acabin guanyant. I com hem dit abans, un partit molt agressiu on en el primer quart Sant Adrià s'ha ficat en bonus molt aviat i ara també 5 minuts de partit i ja està en bonus. Segon tir lliure per les mataronines que empata el partit i provoca molts aïllants canvis per part del Mataró. Triple canvi que farà que tinguin més energia perquè un Mataró que ho està donant tot, com hem dit, un Mataró que deu estar molt cansat i necessita aire. López la busca per la 21. Emma Peix. Pot haver-hi triple de Sant Adrià, finalment no. La 18 entra, buscava una bomba des de mitja distància, que finalment acaba fora. I aquí ja tenim un altre cop Nuc Bosch, una jugadora que ho està fent realment bé. En Matrawali, que buscava una canasta, finalment ja fora, els àrbits
dubtaven una mica de per qui era aquesta pilota i finalment li donen pilota al Mataró. Busca una jugada assajada, sembla el Mataró. Pilota per la número 10. No, per la número 18. I de nou la té el Sant Adrià. Cuideu perquè la 21 dels Liles pot buscar una canasta. Avui jugaré molt bona defensa d'Emma Travali. I quin tap que li ha posat l'Emma Travali a la jugadora número 10 txeca del Sant Adrià. I Lutbos baixant la pilota, buscant l'esquena que ha guanyat Najaua. Quina penetració! I ara sí! Bàsquet, Guillem, bàsquet! 24-22, es posen per davant. Quina cistella que acaba de fer la número 3, Nahuaga Diarra, que fa que el Mataró es posi 2 punts per davant. Molt bona cistella, molt complicada, i quina qualitat i quina tècnica hem vist en aquesta jugada. I cuideu perquè ara ho pot tornar a intentar el Mataró. Quina llàstima que aquesta canasta se'n va fora, aquesta cistella se'n va fora, perquè ho estaven fent molt bé. Una nova jugada, un Mataró que està defensant molt bé, està atacant molt bé, i Lutbos que torna a organitzar una nova jugada per al Mataró. Buscant molt bé, una molt bona penetració de la número 4, Clàudia Garrido, que acaba amb falta. Doncs bé, que han apretat l'accelerador aquestes joves jugadores mataronines i han estat capaces d'aixecar-nos de la grada. Com ens agradaria que estiguéssiu vosaltres, que som quasi 400 visualitzacions en directe ara mateix. Sisplau, dieu-lo a tothom que es connecti. A veure quanta gent, anem a provar quanta gent es pot connectar. I a la vegada que li donin, que els agrada, que subscriguin al canal de Baloncesto Hoy, sisplau, de Guillem Pifarré. Sí, tu rius, però avui fem aquesta transmissió, no per res més, que per tenir més subscriptors, Guillem. I nova cistella per al Mataró, 25-22, més 3 per part del Mataró. Un Mataró que, com diem, està apretant molt durant l'últim minut i ha sigut apretar una miqueta i posar-se més 3. Un Mataró que està jugant molt bé, també ha sigut a conseqüència d'alguns canvis que han donat més aire a les grogues i hi ha hagut un partit més mogut ara mateix. Busca el triple i cap a dintre aquest triple de la número 10 del Sant Adrià, Núria Txeca. Com estàs veient aquest segon quart que està a punt d'acabar? És un segon quart molt divertit, on els dos equips han apretat la defensa, ara han forçat amb una molt bona defensa. El femení Sant Adrià ha sigut capaç de que li pitessin aquesta violació de 5 segons. I ara canvi a la direcció de partit. Lutbos s'asseu i surt allà Magrinyà, torna a sortir Miriam Ferrari, torna a sortir la Natàlia Casals, una altra vegada pujant la mitjana d'edat, però que bé ho està fent l'Albert Illa avui, aguantant, plantant cara a un equip construït per pujar a Lliga Femenina 1, i que bé que estan defensant com col·lapsen la pintura de les jugadores mataronines. És un goig veure aquestes jugadores, Guillem, quina tècnica individual que ens estan mostrant totes aquestes jugadores avui, aquesta tarda, i a la banda ja està preparada una jugadora, la número 11, la Tània Pierre-Emil, una jugadora molt alta del femení Sant Adrià, que em sembla que encara no ha jugat, no? Sí, sembla que encara no ha entrat a pista i té molt de físic, sens dubte algun ressalta pel seu físic i té bona pinta. Doncs en el moment que ha sortit aquesta jugadora físicament alta, doncs ràpid l'Albert ha tret a la cara al coll perquè s'emparelli amb ella. Jugant a l'slip, ara mateix Natàlia amb un petit Eurostep i aconsegueix aquests 2 punts, 27-27, queda 1 minut i 43 segons perquè arribem a la mitja part d'aquest partit, Guillem. Sí, un Mataró que totes les jugadores del Mataró ho estan fent molt bé per part exterior, excel·lent per part interior, també amb una defensa, com estem veient ara, molt bona. Han hagut ja moltes pilotes robades d'aquest estil i un Mataró que està sent
un goig veure-les. Aquí, buscant un triple amb una molt bona jugada anterior per Nauar a Diarra, que finalment no entra. Doncs aquí han jugat un pick and roll central, on a la vegada doncs, que atacava la jugadora en pilota, doncs apareixia el rol, deixant l'esquerra de la tiradora lliure i buscant aquest triple, i que bé ho ha fet ara el femení Sant Adrià amb aquests 2 punts de la jugadora interior Lila. I buscarà el triple al Mataró, que finalment falla Lila Tània. Pierre Emil, que només ha entrat, m'atreviria a dir que porta ja 2 rebots i 2 punts, que acaba de fer molt bé. I la Nahawa ja ha robat aquesta pilota i torna una altra vegada al groc a atacar, i li ha tret la falta i bàsquet! De cara al coll, mare meva, molt bon 2+1, que ha provocat que el Mataró s'apropi molt més en el marcador. Que bé, cara al coll. I estem tenint petits problemes amb el moviment de les càmeres. Disculpeu-nos perquè és molt complexa tot el que tenim muntat. Som molt poca gent i som tots, doncs, no som professionals de les transmissions esportives. 30-29, guanya d'un punt l'Unió Esportiva Mataró femení Maresme. 22 segons, potser serà l'últim atac, 16 segons de possessió, 15, 14, eren 3 segons de decalatge. Que bé la Natàlia robant la pilota i fora! 10 segons de possessió, 14 en el marcador, 30-29, un punt amunt, i torna a estar en pista la Nuc Bosch. Sí, doncs pot ser l'última per al Sant Adrià i potser del segon quart la busca. Li donen a la pilota a l'interior, Tània. Busca per darrere l'Aro i finalment quin rebot que se li escapa al Mataró. I tenen 4 segons per atacar. És l'última, està claríssim. La busca Casals, el triple que finalment no entra. Quina pena, però quins últims 20 segons, no? Ha passat de tot. Doncs 30-29, un punt amunt pel Mataró. Només ara el que farem doncs, serà deixarem la retransmissió amb la careta. Bueno, no, deixarem la pista, baixarem la música perquè la gent de YouTube no ens talli la retransmissió, baixarem el micro. Guillem, una miqueta d'aigua i tornem-hi, no?, d'aquí 10 minutets. Sí, efectivament, m'estic passant molt bé i tornem. Vamos a tallar.
Ja? Vinga, comença. Doncs tornem a ser aquest partit que ara mateix van 30-29 a favor de les mataronines, unes mataronines que estan plantant cara, que estan jugant molt bé, i ara ens parla Joan Rubio. Doncs bé, aquesta primera part, per part de la Unió Esportiva Mataró Femení Maresme, Germans Oms, doncs, un joc coral amb una cara al coll amb 8 punts, una Fanta amb 7 punts i una Míriam Ferrari, doncs que, tot i no anotar molt, ha sigut una jugadora molt i molt important en el joc mataroní. I per part del Sant Adrià, doncs, una número 6, Elena López, amb 8 punts, i la Núria Checa amb 10 han sigut una miqueta les que han portat el ritme anotador, però també repartint-se moltíssim els punts. I ara sembla que Sant Adrià ha pujat les línies, ha defensat els blocs directes amb molta més agressivitat, però això no li fa cap mena de por al Mataró Femení Maresme, que ha buscat i ha trobat un espai. Sí, acaba de trobar un espai molt bon Mataró, però ara hi ha contraatac pel Sant Adrià, però quina defensa estem veient, com estan parant els contraatacs d'aquest Mataró Femení Maresme, que està lluitant moltíssim. I ara canasta pel cistella per al femení Sant Adrià, que les col·loca més jugant al marcador. El Mataró ara la juga amb la pilota Bosch. Una jugadora que va estar fent molt bé, veritat, oi, Bosch? Sí, la Nuc és el que dèiem, una jugadora de high level. I ara fallo, una mala cistella pel Mataró, però un contraatac pel femení Sant Adrià, que sembla que acabi parant el Mataró, finalment no, i acaba en punt del Sant Adrià. Des del meu amic Rubi Dorse diria, ha fet bàsquet amb pentes i rodolons, Guillem, amb pentes i rodolons. No torna altra vegada la Nuc, atacant aquí a baix. Fanta. Buscant la cantonada i passes, ha agafat la pilota i ha fet unes passes molt ben vistes, una vibració molt ben vista per l'àrbitre, i això li ha costat, doncs, el canvi, i torna a sortir la exjugadora del Sant Adrià, també Ari Magdinyà, capitana d'aquest Germans Oms, Unió Esportiva Mataró Femení Maresme. Doncs veiem un nou atac per les Liles i error aquí que li dona la pilota al Mataró. El Mataró que no pot sortir, molt bona defensa del Sant Adrià, però una cistella que acaba fallida i nova pilota per les grogues, nova pilota per Natàlia Casals, que sembla que busca un femení Sant Adrià que ha pujat línies en defensa, però igualment un Mataró que està lluitant molt bé i que troba la canasta sempre. Que bé, ho han fet ara, que bé, han triangulat les jugadores mataronines i fent bàsquet a la joveneta Gespes, també ex-femení Sant Adrià, també jugadora júnior, que aquest any arriba en el júnior d'aquest Unió Esportiva Mataró Femení Maresme. Doncs jo estava comentant abans a la mitja part, Guillem, que aquestes jugadores que estaven jugant a Copa semblen altres jugadores, Guillem, l'Ari, la Caral, la Natàlia, doncs les veig aquí i dic, Déu-n'hi-do, només en 15 dies semblen jugadores, i que bé ha portat la pilota a dins el passe de Gespes sobre la jugadora mataronina, sobre Fanta Gassama, que ha fet aquest bàsquet demostrant que el Mataró té moltes ganes d'emportar-se aquest partit. Sí, un Mataró que si aquesta temporada juga així, sens dubte, es ficarà en posicions molt elevades de Lliga Femenina 2 perquè està jugant molt, molt bé. Bé, la Lliga és molt llarga, també està la temporada, Guillem, els que portem tants anys amb això, sabem que les sensacions de la temporada al començament canvien molt, també depèn de les càrregues físiques que porten, però sí, estic molt sorprès del nivell que estic veient avui, aquesta tarda, al Palau Josep Mora, en aquesta segona jornada de la Lliga Catalana de Lliga Femenina 2. La pilota aquí estan havent-hi alguns errors del Mataró que finalment acaben en falta, i una cosa que no estem veient en aquest tercer quart, que s'ha repetit durant el primer i el segon, és que el femení Sant Adrià durant el primer i el segon quart han fet faltes, bastantes faltes, en pocs minuts, i ara portem 4 minuts i estan amb 0 faltes.
Doncs Joan, què opines d'aquest inici a tercer quart, 4 minuts, i el que acabo de dir, que a primer i segon quart moltes faltes al Sant Adrià i en canvi aquest tercer quart sembla que aquest error no el tenen? No, no s'està fent falta en aquest quart. També l'arbitratge doncs, potser ha fet un petit canvi de criteri. Un femení Sant Adrià doncs, que ara ha començat fallant moltes accions amb avantatges que havien trobat en el seu joc tàctic, i això ha fet que un Mataró que ha sortit una miqueta al tran-tran no hagi rebut aquests punts, i en aquests 2 últims minuts el Mataró femení Maresme ha desplegat molt el seu joc i està aprofitant molt bé totes les seves virtuts. Sí, així és. La pilota Fanta que li dona a Magrinyà. I és una jugada i error i molt bona defensa del Sant Adrià, la número 13, Lucía Moreno, que porta ja unes quantes robades, jo crec. I ara Magrinyà, que bé la roba la capitana, que li dona a la 4, i finalment error, però la torna a tenir el Mataró, torna a tenir Fanta, que li dona a Chiso. Clàudia Garrido és una jugadora número 4 amb una qualitat física també d'aquestes brutal. Em va sorprendre moltíssim els pocs minuts que vaig poder veure el streaming la setmana passada contra Viladecans. Una jugadora física que va robar totes les pilotes, que no dona cap pilota perduda, aquelles jugadores que sempre vols tenir en el teu equip. Fixin, ara està jugant una 2-3, que també pot jugar en posicions més interiors. Molt bé, aquest bloc directe, Magrinyà ja tota soleta, jugant, definint perfectament sobre aquest bloc, que ha treballat molt bé la seva companya, la Caral Coll. Quin goig de partit i quina sort està aquí, Joan? Home, sí, això no ho diguis gaire, perquè clar, nosaltres estem aquí gaudint d'un bàsquet, però us estem portant a vosaltres, a casa vostra, al vostre mòbil, al vostre tablet, al vostre ordinador, i potser, no sé, potser estan al cotxe mirant això, però no t'oblidis, vés-te'n al canal Baloncesto Hoy de Guillem Pifarré, dona-li, subscriu-te. Si arribem a 200, què faràs? Vinga, si arribem a 200, fas un especial del partit d'avui? Vale, em sembla bé. Vinga, fiquem-li a 200 i que faci un highlight, i d'aquí 2 o 3 dies faci un muntatge del partit d'avui, d'aquesta fantàstica tarda de bàsquet, que ho estem portant a vosaltres. Que bé, Caral Coll! Que bé ho ha fet amb l'esquerra! Quina jugada, Caral Coll! Com està el Mataró? Com està Caral Coll? Quina jugada i quina cistella! Però on han tret aquesta dona, Caral? On estaves, Caral? ¿Dónde estabas? I molt bona cistella també per part del Sant Adrià, per part de la 22, Genna Capel. Nova jugada pel Mataró. Una Magrinyà organitzant, marca jugada. Aquí sobre la bocina semblarà aquesta canasta, i que bé la deu Caral Coll, que lluitava per aquest rebot. I ha tret la pilota des de darrere, i ha tret el braç sembla que s'ha estirat, el braç, és allò que deien, tu no sei jove, però ja el gatcheto brazo, que els que som una mica més grans ens recordem de l'inspector Gatchet, que agafava el braç i l'estirava. Això és el que ha fet Caral Coll avui. Un aplaudiment des de casa, des del mòbil. Aplaudiu a Caral, quins 4 minuts que ens ha donat la jugadora mataronina. 38-39, un punt per sota el Mataró femení Maresme, i tirs lliures per... No, Fondo, ha de treure de fons el Mataró. Ara el joc s'ha calmat una miqueta, fa molta calor, les jugadores estan cansades. No, recordeu que estem en cada pretemporada, que el Mataró femení Maresme fa molt poc que ha començat a entrenar, desconec el femení Sant Adrià, però porten només 2 setmanes de treball, i que bé s'ha anat Magrinyà. Que bé està jugant Magrinyà, que bé està jugant el Mataró. Quin quart, que ràpid està passant, perquè sens dubte algun és un goig veure aquest partit. I aquí nova canasta, una Tania Pierre-Emil, que porta pocs minuts, però mentre s'ha jugat està rendint molt bé. Es nota que és una jugadora professional, no desconec, no domino aquesta lliga, però les coses que ha fet són de llibre, amb una qualitat brutal. I ara treu la falta Magrinyà, i tindrà un sac de banda al Mataró. Segona del Sant Adrià en aquest tercer quart.
Sac de banda per Mataró, un altre cop Magrinyà amb la pilota. Rep un bloqueig de Fanta, que ara busca la continuació i el passe. I quina cistella de Garrido! Amb l'esquerra, Garrido. I aquest bloc directe van passar per darrere i ràpidament una bona lectura de tir, ha tirat, malauradament doncs, no l'ha ficat pel Sant Adrià i torna una altra vegada a muntar l'atac les liles. I quin moviment d'esquerra, que és taponat i que bé que han defensat a una, crec jo ara mateix, que és la jugadora que té més experiència i que té més qualitat en pista, aquesta número 11 del femení Sant Adrià. Sí, jo estic personalment sorprès amb aquesta jugadora, Tania Pierre-Emile, però quina defensa al Mataró, que no li està deixant fer quasi res. I el Sant Adrià amb la pilota a les liles, la número 8, Marina Vallès, busca quina defensa del Mataró, que provoca que pitin possessió. Sí, aquí els que una mica entenen més del bàsquet tàctic, ha hagut una defensa de bloc directe amb canvi, havia un mismatch, que vol dir que l'alta estava amb la més baixeta i la baixeta amb l'alta, i ho han solucionat perfectament, jugant-se també en aquest punteig, en aquesta defensa, doncs que li ha sortit molt bé a un Mataró. Mataró que ataca ara amb Nuc Bosch una altra vegada, i anem a trobar Wally en pista per posar-se per davant del marcador. I ara un tir erroni per desgràcia de Garrido i una falta que li treuen a Nuc Bosch. A Fanta pot ser? A Chiso, li treuen falta a Chiso. La número 5, Chiso Capo, la jugadora andalusa, ja nacionalitzada, premiada Mar. Vallès amb la pilota per part de Sant Adrià, rep un bloqueig de falta en claríssima, de llibre, falta en moviment. La Nuc aquest any rebrà per tot arreu, Guillem. Rebrà la júnior, dirà, mira, la júnior del Mataró femení Maresme. Intentaran donar-li per tot arreu quan la cosa es compliqui. Una Nuc que està fent molt bon partit, està organitzant molt bé, i tant Nuc com Magrinyà ho estan fent realment bé. Aquí buscant el posteig per la número 17 de les grogues, que quasi acaba amb cistella. Quina llàstima. I el Sant Adrià fent por, busquen el triple i anoten el triple, un triple molt celebrat per part del Sant Adrià, un triple que es col·loca +4, i ara el Mataró que haurà de tornar a atacar per intentar reduir aquest petit avantatge que ha agafat aquest Sant Adrià aquests últims minuts. I el que dèiem abans, com rebrà la Nuc aquest any, una jugadora tècnicament excel·lent, molt de nivell, que juga molt ràpid i que l'única manera que té de parar-la és gastar les faltes. Porta un minut, ja ha rebut 2 faltes d'aquelles dures. No per res, sinó perquè l'han de parar d'alguna manera. Garrido amb la pilota, li dona a Nuc, tira el triple Nuc, volia tornar aquest triple de Sant Adrià, finalment per desgràcia pel Mataró ha anat fora i una nova jugada pel Sant Adrià. Tania Pierre-Emile, que està veient més minuts en aquest tercer quart, que fa un tir erroni i a part falta a la zona de la número 9. Chiso, 17 anys, cuidadín, Guillem, pensa que aquesta jugadora té 17 anys. Té 17 anys, imaginem què passarà quan sigui més madura, tingui més experiència, tingui més minuts de joc en lligues superiors. Serà espectacular. Guillem, per això està on està, selecció espanyola, selecció catalana, que és una de les millors jugadores d'Europa. Està aguantant el nivell perfectament, té un nivell altíssim i, sincerament, molt sorprès que tingui 17 anys Chiso. I ara mateix està jugant a Mataró femení Maresme amb 3 jugadores de 17 anys, a la Emma Trawali, que té 18, i una Vivian Ferrari, que em sembla que té 25 o 26 anys. O sigui, un equip superjove. I quina defensa ara? Està jugant una defensa individual, s'ha de canviar. Fixeu-vos la banqueta, tota motivada. 3 punts a sota. I un tap, i quin rebot amb la força
Xiso està començant, i em sembla que va una miqueta coixa, a entrar en el partit, ja comença a entrar en el partit, a activar-se, és una jugadora que és com una mica dièsel, Guillem, que comença a poc, i acaba sent la jefa. Jo quan vaig jugar a la NUC i la Xiso me'n recordo d'una parella de jugadors de Stockton i Malone, no? John Stockton, de base dels anys 80, i Moses Malone, no? Aquests dos jugadors són els que jugaven al bloc directe i van ser els primers que van començar doncs, a NBA a fer servir això, no? I és tota aquella gent que teníem en aquella època de guanyets, doncs Stockton Malone per nosaltres era un referent. Doncs quan vaig jugar a la NUC i la Xiso, doncs diem, tu ja dius, és molt gran, doncs bueno, una miqueta, no? N'hi ha de més gran que jo, però bueno, Stockton Malone, és una passada quan juguen al bloc directe aquestes dues jugadores. Una passada. Doncs ara bé, 41-44, a punt d'últim quart, on es jugaran les garrofes aquests dos equips. Sí, efectivament, una defensa que poc se n'ha parlat d'aquest tercer quart del Mataró, espectacular, i ara un femení Sant Adrià que està amb més 3, un quart que pot passar de tot, i veient el partit és que està superigualat. Està molt igualat i, bueno, cap dels dos equips doncs, ha marcat també els 5 punts, està tota una miqueta a l'hora dels valents, no? En aquest cas, l'hora de les valentes, no? En aquests 10 minuts, doncs, important també l'averaix, perquè Mataró va perdre de 3, amb un 66-63, serà molt important avui el marcador d'aquest partit, perquè a la setmana vinent ens jugarem a veure qui passa, no? a la fase final. Doncs, bueno, Mataró, ja ho dèiem, on estava? Que era el coix, doncs amb 10 punts a una jugadora doncs, que amb 17 de valoració i un femení Sant Adrià amb una Núria Txeca amb 9 punts, no? I amb una Laia Alemana amb 6, són les jugadores amb més punts, no? Que s'han repartit molt bé la rotació i el rebot entre totes les jugadores. Sí, i ara nova pilota del femení Sant Adrià. La pilota de número 10. Quina banqueta del Mataró, com animen a les seves companyes. I ara pilota per Tània, que busca una cistella bastant complicada, que finalment acaba fallant, i rebot per les mataronines, rebot per les grogues, que ara, que bé, Nuc intenta, busca a la banda un triple, al final error, però que bé ha solucionat aquest problema que al final semblarà camp enrere. L'Albert està una miqueta discutint perquè no sap l'àrbitre aquesta decisió, si hi havia control, no havia control, però claríssim aquest camp enrere. Pilota per Tània, aquí han jugat un petit mà a mà, ara per la Getna Capel cap a Núria Txeca, Tània Getna, acaba la possessió, molt bona defensa del Mataró,